Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Som la Reis Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i aquí estem per parlar de moda. Tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la banda em fan bugir. Soc tan... Avui us portem un programa una mica diferent que ens ha servit una mica d'experiment. És una aposta nova que esperem que us agradi per fer un programa col·laboratiu on tots hi participeu. Després de cada episodi sempre tenim persones que ens comenten, que ens donen la seva opinió sobre els temes que hem parlat, sobretot quan parlem de coses que s'han posat de moda i que a tots us escandalitzen. I és una pena que l'episodi es quedi només en les nostres opinions i que no pugueu sentir doncs, el que pensen altres oients com vosaltres, no? La majoria dels quals no es dediquen a res que tingui a veure amb el món de la moda. Avui xerrarem sobre tendències antigues que es van posar de moda, que vam portar o que vam veure amb altres persones i que a dia d'avui ho mirem amb els ulls del present i diem, mare meva, com vam poder. Però primer anem amb les notícies. Aquesta setmana ha començat la Mercedes-Benz Fashion Week, que és la setmana de moda de Madrid, i hi ha hagut desfilada presencial. Han participat reconeguts dissenyadors com Andrés Sardà, Roberto Berino i Manuel García Madrid, que, entre d'altres, tenen un objectiu en comú que és resistir i vendre, mitjançant la reinvenció, tal i com hem vist a les seves presentacions, on han fet servir vídeos i unes performances bastant xules. Bottega Veneta ha deixat de banda les xarxes socials i ha creat una revista digital trimestral que ha anomenat Issue. El director creatiu de la marca ha comentat que creu que les xarxes representen la homogeneïtzació de la cultura i que fa que tothom vegi el mateix contingut, que ell dedica molt de temps i esforç a la seva feina i que les xarxes acaben simplificant-ho tot. Així que el resultat d'aquesta feina rere la marca es desdibuixa. També tenim a Bimba i Lola fins i tot a la sopa, perquè aquest mes la marca ha complert 16 anys. I hi ha un munt de gent per TikTok, Instagram i per tot arreu promocionant la marca amb propostes creatives que cal dir que són bastant guais, a mi m'han agradat perquè cada influencer, per dir-ho així, amb el que han contat, doncs li ha donat el seu propi estil, però clar, tots estan amb el mateix bolso, això sí, en diferents colors. Jo he vist molt un taronja i sembla que és monotema, però bueno, Bimba i Lola, felicitats als 16 anys. Sweet 16. Zetangana ha anunciat que aquest mes llançarà la seva pròpia marca de roba conjuntament amb Àlex Turrión, que és el seu estilista. Aquesta nova firma es dirà Late Checkout i es veu que tindrà un rotllit una mica preppy, però amb tocs transgressors. I també hi ha una iniciativa sostenible nova del Corte Inglés, que és que el centre comercial ha col·laborat amb Sequel Initiative per treure una col·lecció de biquinis i banyadors sostenibles des de la seva subfirma Èmfasis, on les peces de roba que es faran es construiran, diguéssim, a partir del plàstic que es recull de mars i oceans. I per últim, aquest passat 8 d'abril ha sortit a la venda la col·laboració entre Converse i Kim Jones, que ha resultat una col·lecció càpsula que ha volgut reinterpretar les peces més típiques de la vida esportiva. Molt bé, doncs fins aquí. S'haurà de veure què tal la Fashion Week de Madrid, que tot just acaba de començar. Però jo volia comentar, així molt ràpidament, el tema de les Converse, que sembla que no paren de fer, de reinventar-se, i al final és un disseny clàssic que ja el teníem allà, a tothom li agrada i tal. Està guai perquè durant molts anys era el mateix model, simplement potser canviant una mica el material o els colors, i està guai veure com una marca a partir d'un producte super simple i super icònic li dona una volta i l'actualitzen i el porten una mica el que es porta ara, que és això de totes les plataformes supergrans, una mica els English shoes, un rotllo, què és això, un zapatote, una cosa lletja. Així que a mi m'agrada veure la reinvenció darrere de la marca. Però sí, està bé veure que no, diguéssim, s'apalanquen en, vale, som les Converse, no necessitem res més de ningú i us seguirem donant per sempre el mateix disseny. Però sí, molt bé. Doncs anem amb el tema principal d'avui. Ningú es quedarà sorprès amb l'episodi d'avui perquè el contingut que us portem en aquest vídeo
si alguna cosa hem fet durant les passades setmanes ha estat donar la brasa per xarxes amb la nostra crida de col·laboració. Així que sí, us hem fet un spoiler bastant gran per xarxes. Ja, tu creus que hem sigut molt pesades o què? Jo diria que una mica, però no hem creuat el límit, no? La veritat és que m'alegro perquè no hem creuat el límit, jo diria, perquè va ser molta gent la que per motu propi ens ha escrit. Així que tenim gent molt guai com a seguidors, hem de dir. Però una cosa és que, sí que així com a disclaimer, per ser justes amb tothom i per posar una mica de context, crec que hem de començar comentant les tendències actuals i crec que també durant el programa en algun moment hem de confessar què és allò que nosaltres hem portat i que ens en penedim. Sí, no serà un moment per recordar perquè ja prou ho fan aquelles fotos de Facebook antigues que et van saltant de tant en tant el pal. Recuerda, hace 10 anys d'això. Però bueno, tens raó que encara seria lo just que nosaltres també diguem la nostra. Doncs va, mentre vas pensant quins han estat els teus guilty pleasures de joventut, fem un repasset a les tendències actuals. En altres episodis ja vam comentar que el tema infància havia tornat per todo lo alto i que és real que només falta que a algú se li acudeixi rescatar els collarets de macarrons. Però a falta d'aquests, totes les altres tendències sembla que han tornat. Bé, menys les gomes aquelles que portàvem com a pulseres que tenien formes, que no recordo si venien com amb uns sobres o era alguna cosa així, rotllo sorpresa, però bueno, que la gent portava el braç ple. Que al passar la majoria d'edat, molts han canviat per les pulseres de discoteques i festivals. No et referiràs a aquest tipus de pulseres, no? Perquè tengo aquí tela. Mira, això és un cotxe, tenim un hueso, o sigui, però que també tinc aquelles, perquè, bueno, jo vaig portar dos. No sé si això ho fèiem servir, crec que per fer pulseres també, però hi havia gent que se les ficava com a anells. Doncs sí, i jo ho guardo perquè ara ho faig servir com a gomes de pollastre, però realment va ser una tendència que ho va petar, que tothom portava el braç ple. És una mica com les altres pulseres aquelles de goma que eren com més gruixudetes, que eren com de Publi o ficava I love no sé què. Jo tenia la del Barça. Ja com tothom portava aquestes pulseres també. Ens estàvem preparant per això, per les dels festivals i tot això. Exacte. Però sí, sí. Bueno, ara la gent que porta els braços plens de scrunchies, potser això ho mirem en 5 anys i diem, per què? El que sí que ho tenim ara molt actualment és que en el tema d'estampats, colors i de més, cal dir que ni ratlles, ni punts, tal, quadradets bicolor, normalment en tonalitats molt vives, que això ha sortit en gran part, jo diria, de la Paloma Wool, que lo està petando. Encara que els preus no són per tothom, però bé, dintre del que és disseny d'autor, sí que crec que pot ser una inversió que la gent de a pie es pot permetre. Llavors, no sé, està bé, els has vist? Són també una mica com retro, no? Em sonen a mi... Sí, bueno, és l'estampat Vichy, que ja feia unes quantes temporades que anava venint, sobretot com a biquinis i banyadors, és on ho havia vist, i ja faltava com el salt a la roba de carrer. És una mica naïf, també... Bueno, a mi m'agrada, o sigui, depenent la combinació de colors i més amb els colors pastels que es porten ara, queda cookie. Però tens raó en el tema de que les tonalitats així pastel i més claretes també estan super de moda. Sobretot he vist el lila claret, tipus lavanda, i el color menta, clàssic de gelats de menta, que també l'estic veient per tot arreu. He de dir que m'agrada bastant, que encara no m'he comprat res en aquesta tonalitat, i que ho estic veient una mica així, perquè jo sóc molt pàl·lida i, clar, els colors pàl·lids, però m'agrada molt veure-ho perquè, no sé, em dona com una tranquil·litat de ment, o sigui... I aquests colors m'agraden, però és veritat que depenent del to de pell que tinguis, és una mica complicadet, però bueno. I no sé si està de moda portar-les, però definitivament està de moda, ho he vist, fer arracades d'argila polimèrica, perquè no paro de veure gent obrint com marquetes a Instagram i a TikTok, i al final obrir marqueta vol dir fer un munt d'arracades i posar-les a la venda. Pues això, per vendre les seves creacions mitjançant les xarxes. I en realitat em sap com una mica de greu per aquestes marques que ho portaven fent més anys, perquè les arracades amb argila polimèrica no és res així molt nou. També et dic que jo crec que potser em sumo al carro
perquè tema de manualitats he de dir que m'agrada, ho estic veient molt, i no per copiar ningú ni res, sinó perquè estic veient... Si m'hagués de comprar totes les que he vist que m'agraden, m'arruïno. Així que potser faig les meves invencions a veure què tal surt i vinc al pròxim capítol doncs, amb arracades d'arcilla polimèrica. Que bueno, les que porto ho són, d'una marca que és les que us recomanaré al final, en la nostra recomanació que sempre fem a l'episodi, però, no sé, estic en el mood de fer manualitats i tal, i em sembla guai, perquè també cadascú té el seu toquecillo i estan sortint coses molt creatives de la gent que s'està posant a fer manualitats. Bueno, és que al cap i a la fi, el confinament, si va portar alguna cosa, va ser creativitat i tot el moviment aquest de handmade es va disparar bastant. I per acabar aquest tema com de tendències que estan ara, amb una mica de por, he de dir que també he vist que sembla que estan de moda les crocs i les sandàlies barra xancletes, però no aquestes de dit, sinó com les que porten una tira a dalt, com de plàstic. De plàstic tal qual, bueno, les crocs, doncs, en el material que estan fets, perquè les Stradivarius estaven en una còpia cotrilla de les crocs, que no és de marca, sinó que s'han fet ells el plagio màxim de la marca, i Gucci ha tret unes xancletes que sembla que li estan encantant a tothom. Jo no, jo aquí em baixo del carro. No. M'he pujat en el carro de fer arracades d'argila, aquí em baixo del carro. No vull saber res, gràcies. Bueno, o sigui, veus els xavals i van amb les xancles d'Adidas o de Nike amb els mitjons, o sigui, és una que ja feia temps, sobretot a l'àmbit de quan vas entrenar i tal, que la gent va amb els mitjons de bàsquet, per exemple, de xancles, i quan arriba al poliesportiu es fica les bambes. No ho entenc, però bueno, pa'lante. Passem ja una mica d'això i anem al tema que començarem amb una mica del roast del passat. Ara sí, comença la part on escoltem el que ens heu de dir i ho comentem. Genial. I com a disclaimer previ, des del que comentem o del que ens heu comentat vosaltres, no va males. Si vosaltres esteu a tope amb una tendència que critiquem, doncs endavant, perquè la moda està per provar, experimentar i passar-ho bé. I el veritable fet a valorar és atrevir-nos a sortir de la nostra zona de confort i tot i que durant l'adolescència no és una feina fàcil i que deixa algun traumita per endavant quan mires el passat. Sí, totalment. I mira, tot just això d'adolescència, aconseguir trobar el teu estil i tot això, ens ho comentava el Sergi, que fins a definir el seu estil, que encara crec que està en construcció, sembla que ha passat per diverses etapes diferents. Doncs si jo em poso a pensar ara mateix en les tendències que tenia quan era més petit i com anava vestit, hi ha coses que em sorprenen bastant. Tot i que a mi m'encanta vestir molt bé, durant una època quan anava a la primària o sobretot a l'ESO, vaig tenir diferents èpoques. Una època en la que anava vestit de roba de xandall, amb pantalons molt amples, dessuadores també molt amples, que semblava com que m'anés com un muñeco Michelin. Això que diu ell, és veritat que veies gent i podies com distingir qui era d'anar sempre en xandall i qui com rebia influències de germans grans o, no sé, que de veure l'estilazo de la Hannah Montana havia dit «Ei, mireu quin top més diví, jo vinc al cole moníssima de la muerte». Així que sí. L'època de l'insti, jo miro enrere i és com vaig passar per tantes fases que dius què és això? Vaig començar rotllo emo, que jo no sabia ni el que era emo. Jo era fan de la Angie Fernández, es diu, l'Angie, i era com, jo vull ser com ella, i em vestia així. Després vaig passar a una època més hippie, després algú volia ser més pijita, així, americanes i no sé què, i és com, que perduda, però bueno, ja és això. Sí, la veritat. I jo del tema de xandalls recordo que era un momentazo al tema d'educació física, perquè clar, o sigui, jo per exemple al meu col sí que sé que hi ha col·les que tenen com el xandall reglamentari i porten el pantaló doncs, amb el nom de l'escola i tal, amb el logo. Jo en el meu cas podia anar a cadascú com li donés la gana i hi havia un despliegue d'estilos, era bastant curiós això. La Núria, que també ens ha enviat àudio,
és de les que anava en xandall i roba molt oversize. I tot i que ara amb la pandèmia torna a estar una mica de moda, que ja ho hem comentat en algun episodi, està clar que no tenen res a veure els pantalons d'abans amb els d'ara, que són un xandall però d'aquests que deia pijito, no? Monos, amb colors suaus, tal, per anar guapeta per la vida, però còmode. Escoltem l'àudio de la Núria. Hola, doncs per mi un estil que ojalà no hagués existit mai i que veig fotos i em moro són els pantalons bombatxos. I ja si eren bombatxos i cagats, ja era un combo impressionant. Perquè a més jo tenia un que eren super feos i veig fotos i no sé per què me'ls posava, la veritat. I també els pantalons amples. Dono gràcies a que van existir i es van posar de moda els pantalons pitillo i bueno, les seves variants, però és que els pantalons amples rectes tal qual, mira, això millor que s'extingeixi directament. I he de dir, no me'n recordava dels pantalons que he dit ell així, amples i cagats, que era un rotllo hippie lonqui. Sí, jo me'n recordo que el meu nòvio de llavors a l'institut els portava amb una samarreta després de cotó super ample a sobre i era com, ho veig ara, veig la imatge superclara i era com, quin quadre de persona, per favor. Però en aquell moment crec que m'agradava. Tela. Bueno, a veure, còmode s'ha de dir que era, però sí que dius, perquè a més, o sigui, estilisme, òbviament, et crea com una descompensació del cos, perquè es veuen unes cames com supercurtes. Bastant raro, la veritat. I això del tema últim dels pitillos que ha comentat, després crec que tenim un altre oient que opina diferent, però ho deixem pel final. Bueno, en veritat, d'aquella època és de quan hem rebut més records desbloquejats, de l'època de l'Insti i tal, perquè crec que tots estàvem igual. L'Àlia, per exemple, també ens comentava looks que recorda d'haver portat i que són efectivament els clàssics que omplirien les fotos de Facebook i que molts ens hem posat en modo oculto. Hola, llepafils! La veritat que si us haig de parlar de modes, les pitjors que se'm venen al cap són les modes que vaig passar en l'estil del pentinat, quan em vaig fer el serrell o quan era moda posar-se tot el serrell cap endarrere, que se li veia un fronton a tothom horrible. Però si hem de parlar de moda, d'estil de vestir, jo crec que va haver una temporada on totes les noies portàvem sudadera, pantalons pitillos i botes, i la combinació ara la veig i era horrible. O si no, també se m'acudeix l'època que totes les noies portàvem, bueno, noies i nois, la gorra dels Yankees de New York, que també era horrorós, tots amb la gorra de costat, intentant semblar un estil Justin Bieber, que no li afavoria ningú excepte el Justin Bieber. Però bueno, se m'acudeixen aquestes. Jo he de dir que lo de la gorra jo no ho he patit, ben normal, ni me'n recordo cap amic que ho portés. Jo he de dir que sí ho he patit. O sigui, no tenia jo la gorra, però en el meu grup d'amigues, que crec que érem com unes 7 o així, hi havia 3 o 4 que la tenien. La majoria en color lila, que era la que portava el Justin Bieber, i sí que potser com, ai, deixa-me-la per aquesta foto que és guai, no? També parlant de tendències de cabell, que deia l'Àlia el tema del serrell, doncs la Míriam també ens confessa la tendència que ho petava al seu poble. Bueno, doncs una moda que es va posar de moda quan jo era força petita era com fer-se la ratlla del cabell en ziga-zaga o fer-se coses rares en la ratlla del cabell. O sigui, no fer-la recta ni recta a un costat, no, sinó fer com formes. I ara penso, bueno, en el moment clar em semblava la cosa més moderna del món, però ara mateix penso, però què fer amb la meva vida? Però bueno, sempre passa amb les modes. Jo la trobo divertida aquesta, jo la recordo i a mi em sembla molt guai la de fer la ratlla amb ziga-zaga. Original és, això està clar, perquè i ho entenc, igual que ara es porta el tema de portar la ratlla al mig, perquè portar la ratlla a un costat, com jo, és de boomer, però sí que és veritat que quan s'acaben les modes de ara rissat, ara llis, ara un cardat, ara un no sé què, cardat, poc se n'ha parlat,
Està bé, està bé. Mentre no... Bueno, no, sí, és que crec que totes les modes han passat per destrossar-te el cabell. T'anava a dir, mentre no et destrossis el cabell, però qualsevol... Sí, has de passar per allà, aprendre la lliçó, és part de madurar, de millorar com a persona i ja està. Així que tendències de perruqueria, benvingudes siguin, esperem no patir molt més per elles, no? Però bueno... Ja. Tenim més tendències a comentar. En aquest cas, la Blanca ens recorda més tendències d'aquella època. La moda esta del 2013, que eren els leggings que barrejaven rosa fosforito i tu posaves una camisa més mona. Horrible, era supercutre la moda d'aquella època. I mira, punt a favor perquè, pues, xica, anava supercòmoda i pues, superbé això, no? Però... Déu meu, aconjunen les fotos en 10.000 filtros cutres que penjàvem al Facebook, la veritat. Filtros de Facebook, del Rètrica, del programa aquell que tenien els ordinadors, el Photobooth, crec que era, que també et ficava com 1.000 coses. Terrible. Però, si et pares a pensar, o sigui, com la tendència que hi ha dels leggings, o sigui, ara està tornant. El més normal del món és veure gent amb leggings pel carrer, però és veritat que ja portes com tot un conjunt de rotllo esportiu. No barreges leggings amb uns estampats terribles amb camises o coses més de vestir a la part de dalt, que era com una cosa molt estranya. Sí, exactament. I bueno, com la foto aquesta que ens ha enviat l'àudio i ens l'ha il·lustrat, que dius, amb el denim i els leggings jo no els vaig portar, crec que tu tampoc, però No. tendència d'espai, vull dir, nebuloses, tot allò molt Tumblr, cal comentar-ho, cal deixar-ho enrere també, però bueno, momentazo, la veritat. Ara tenim una de bona, i és que el Marc ens envia un àudio on ens explica que solia ser fan d'una marca que ara tothom relaciona amb l'estilazo que tenien les profes d'anglès i que podem dir que no està gaire a la moda actualment i crec que en aquell moment tampoc. La llepafils, doncs mira, el que més m'avergonyeixo és que durant molt de temps, tot l'ESO quasi bé, vaig estar vestint de desigual perquè em pensava que seria com que guai, és diferent i tal, i ara quan veig fotos dic, però aquests estampats tan horrorosos, aquestes textures que posaven, no sé, és que quina vergonya. Prefereixo no dir el nom i mantenir-me l'anonimat perquè no ho Estàs gravant, Marc Andreu, del carrer? Ai, és que, o sigui, tinc fotos. M'ha passat fotos en qüestió, però m'ha prohibit que les ensenyi. Terribles. Bueno, pensava que serien molt pitjors perquè Desigual té samarretes que dius, mare meva, dins de lo lleig no estava del tot malament, però sí que és veritat que és una marca que jo mai hagués relacionat amb gent d'institut, només amb senyores quarentones que ensenyen anglès. Sí, ha sigut una moda que s'ha no sé, com que ho hem començat tots a associar, diguéssim, com el tema del xaleco, doncs, amb els votants del PP, per exemple, que dius, qui ha fet aquesta associació, però no intentis treure-la del cap de la gent, perquè això s'ha quedat així i així serà per molt de temps. Les profes, sobretot d'anglès, no sé si de plàstica també podríem dir, i de català, típic el profes, és un estereotip brutal, però van vestides de desigual. I bueno, hem començat el programa parlant de sabates amb la notícia de les Converse i l'acabem de la mateixa manera. Doncs la tendència de la que més m'arrepenteixo, que espero que no torni, eren les sandàlies de doble, triple, quàdruple plataforma, que eres més alt del que havies de ser i tenien dos ratlletes al davant. Realment me n'arrepenteixo molt, espero que no tornin i realment quan les veig res que desitjar i encantadíssima de que s'hagin posat de moda les bombetes blanques, còmodes i unes Converse clàssiques. Parlàvem abans de les Converse, parlàvem de sabates que es porten ara, doncs això. I també havíem comentat que, igual que la Núria ens havia parlat de que estava contenta que els pitillos s'haguessin posat de moda, l'Helena ens ha enviat un segon àudio dient que no està d'acord.
La tendència que més agraeixo actual és els pantalons amples, els pitillos que portàvem tots abans, que era l'última moda, que no podies respirar, que a veure qui li apretaven més, i a sobre baixos, realment és una tendència que estic molt contenta que hagi desaparegut. És que realment, jo recordo el meu insti a l'uniforme era sudadera Rans 23, els pitillos aquests superajustats de tir baix i les Victoria de colorins. I és com... Sí. Jo amb botes, sobretot així a l'hivern i tal, que és el que ha comentat l'Àlia, sudadera, pitillos i botes, o les Victoria o sabates així com les Converse. Crec que va ser... Tothom anava bastant igual, la veritat. Sí, recordo que era com... Totes anaven igual i també amb el serrell aquell supertupit recte. I jo era com... No sé fins a quin punt m'agradava perquè totes les ties de l'Insti anaven així. Clar. I era com, vull vestir com elles, però vull ser diferent. I llavors era com, bueno, no vaig acabar vestint així, però sí que era com, joder, tothom igual. Clar, que a la que algú anava amb una faldilla o amb un top diferent, o deies, s'ha arreglat, no? Sembla, i no, a veure, és que ma mare m'ha dit que potser canvi d'estil. I ara sí que és el moment, Raquel, les nostres confessions. Quins nervis. Comences Te tu? cedo la palabra. Vale. Vale, jo crec que quan miro enrere el pitjor que vaig fer va ser també relacionat amb pentinat i va ser portar aquell flequillo de costat a costat, així, que era rotllo l'Angie, que ho portava, rotllo emo, pues... Sí, total. Jugava a bàsquet amb allò que dius, nena, per favor, terrible, però bueno, el moment en què em vaig despejar el front va ser com, uau. I una altra cosa, que no és allò que digui quin horror, perquè ho porto actualment, però era una cosa que jo deia, això mai ho portaré. I eren les sandàlies amb mitjons. I fa un parell de primaveres em vaig comprar unes sandàlies d'aquestes així de tires i me les ficava amb mitjons com de purpurina i així brillants i a mi m'agrada molt. És com molt guiri, però és el que hi ha. No et sabria dir si ara es porta, si no, crec que hi ha molta acceptació amb això del tema mitjons i sabates, perquè a la que, jo què sé, ho ha tret Gucci, que innovadors, no s'ho havia inventat mai, però ara m'ho faig com meu, no? Doncs tothom, doncs si ho diu Gucci, doncs d'acord. Jo, tema de serrell, m'ha recordat aquí un moment, jo anava a comentar que la meva guilty pleasure, i ni pleasure, perquè no sabia fer-ho d'una altra manera, era que jo he tingut problemes amb el meu cabell per pentinar-lo, per a veure com el porto, què m'hi poso, perquè clar, cabell rissat, tota la tele era Georgie, espumes, no sé què, ficat així un super gordo. A mi em quedava el cabell, tinc unes fotos amb el cabell super acartonat. I amb el tema també que m'has recordat del que tu deies, jo de natural no tinc serrell, no he portat mai, i sempre m'han recomanat, vull dir, he tingut moments de vull serrell, perquè anem a dir, jo em veig al front que el tinc bastant prominent i dic, serrellets, monos, sí, per què no? I a totes les perruqueres que he anat m'han dit, no ho facis, perquè amb el cabell rissat o te l'has d'allisar cada dia o se't quedarà uns rínxols aquí que quan més talles el cabell rínxolat més es cargola, o sigui, més s'encongeix. I em diuen, no ho facis, te'n penediràs, de veritat, passa. Llavors vaig tenir l'època, potser van ser 2 mesos o així, que jo anava pels centres comercials, que en alguns hi ha botigues d'aquestes d'extensions, de coses així que et pots comprar, buscant a veure si hi havia un serrell d'extensió, o sigui, serrell fals. No me'l vaig arribar a comprar, però vaig donar bastant la turra a la meva mare en plan. Però bueno. O sigui, jo veig melenes rissades amb el serrell rissat i a mi em flipa. No sé, potser, clar, te l'has de pentinar molt o te l'has de saber cuidar i posar-te'l bé, però a mi m'encanta. Ja ho veurem en propers episodis, si algun dia passa això, però sí. I de roba, doncs, no sé, perquè en general, no sé, molt basic. He sigut jo, tops de no sé, amb noies aquí dibuixades, infància estilosa jo no la he tenido.
però amb això de samarretes amb imatges, me'n recordo. Jo tenia un noviet en aquell temps, que era ros, vale? I estava a una botiga i vaig veure una samarreta molt mona de color blau que tenia una noia pèl roja i un noi ros com parlant per telèfon o alguna cosa. I vaig dir, wait, i me la vaig comprar. Jo anant al col·le en plan, mira, som nosaltres. Terrible. Pues ho vam deixar, diguéssim que era romance i cotrillo de col·le, bonic, però ho vam deixar i vaig perdre la samarreta. O sigui, no va tornar a aparèixer aquella samarreta mai més. I jo com en plan, ha sigut algú me l'ha robat, ha sigut ma mare que ho ha intentat per... l'univers. Però va ser com una senyal superrara que dic, ostres, potser és que ara mateix no me'n recordo, potser me la vaig deixar en algun lloc sense voler, pobra de mi. Però la samarreta era bastant guai i em vaig quedar així com, uau, el poder de la moda, no? Però bueno, i amb això acabem el programa d'avui. Però abans no ens anirem sense fer les nostres recomanacions de cada setmana, així que, si et sembla, començo jo. Aprofitant que ara s'apropa Sant Jordi, jo us vull recomanar una editorial que es dedica a relacionats amb el disseny de la moda. Es tracta de Fashionari, que potser algú ja ho coneixeu perquè a Instagram estan donant bastant la turra en publicitat, però bueno, que té un seguit de llibres, rotllo enciclopèdies especialitzades per temes. Hi ha una que és de teixit, on t'ensenyen tot tipus de teixit que et pots trobar al mercat. Una altra, que és la que tinc jo, és la Fashionpedia, que és un recull de totes les peces de roba existents amb el seu dibuix i amb el seu nom en anglès. Però, a més, també té vocabulari de la maquinària, dels processos, de la història de la moda. Llavors és com supercomplet. Si et vols dedicar a aquest mundillo, doncs és guai perquè aprens vocabulari en anglès i és superútil. I a més, també té altres recursos com plantilles amb siluetes per fer els teus dissenys del vestuari, manual de negocis, llibres més informatius. Llavors, en definitiva, és una editorial que està centrada en disseny de moda, que si us mola tot aquest mundillo doncs és molt guai i una bona opció per ara a Sant Jordi. Que guai. Sí que la coneixia perquè és això, m'han sortit bastant a Instagram, però sempre penso com que és super bon material. Però la meva recomanació d'aquesta setmana, perquè pues sí, és una marca d'arracades que ha estat molt pesada durant 2-3 setmanes, que cada dia em ficava al seu Instagram a veure què hi havia de nou i tal, que es diu Atrévete. La cançó de reggaeton, aquesta. Meravellós. Atrévete.bcn a Instagram i és la marca d'aquestes arracades que porto, que m'agraden molt i ja estic esperant a fer la següent compra a que hi hagi el model que tinc fitxat amb els colors que m'agraden tal, i em vaig comprar aquestes i aquestes d'aquí. Que guai. I la veritat, el que deia, argila polimèrica, i és una noia, o sigui, no té web, però ven per Instagram i cada diumenge doncs presenta les novetats. Llavors tu has d'anar superràpid a fer-li captura a les stories per dir-li aquest vull o reserva'm aquest. I m'ha passat és que se m'han acabat rapidíssimament, perquè clar, és un model, vull dir, ningú més té aquestes arracades. És com un model únic de que ella es fa i cada diumenge fa unes diferents. Llavors, és my current obsession, que dirien aquí les insiders de la moda, però m'ha agradat molt. La noia és molt maja, a l'Insta és molt colorit i feliç, molt en tendència de tot el que comentàvem abans de colors vius per l'estiu i tal, i a mi em donen bon rotllo i us el volia recomanar. Ara sí, feu el favor de els diumenges no prendre'm els dissenys que m'agraden, vale? Moltes gràcies. Ja hem acabat l'episodi d'avui. Fins d'aquí a l'episodi número... 6? 6? Crec que sí. 6, de Llepafils. Tara, moltes gràcies per escoltar-nos i, com sempre, hem de donar moltes gràcies a vosaltres per estar sempre aquí i també a l'Uri Palomeque, que és el que ens ha donat la supercançó que tenim al principi i al final de cada programa, la de Super Fashion, i també hem d'agrair
a la personeta que ens ha fet tot el disseny gràfic del podcast, cosetes que veieu a Instagram, en general. Com es diu, Raquel? És l'Anna Cervero, que la podreu trobar a Instagram com a cervero.design. Feu-li un cop d'ull, que està publicant coses molt guais. I fins aquí. Moltes gràcies i adeu! Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.